vaig néixer a Arteixo, a la Corunya. Ara tinc 45 anys i em van adoptar als 2 mesos. Vaig anar a parar amb una família de Llagostera, un poble de Girona, que tenien, els pares tenien una botiga de comestibles i era filla única. Llavors jo vaig créixer, vaig tenir una infància molt feliç, la recordo, molt feliç. I als 6 anys em vaig enterar que era adoptada per una amiga que em va, bueno, en una discussió ho va deixar anar. Llavors en aquell moment no sabia ni què volia dir aquesta paraula, però ja intuïa que no era res bo, no? Perquè m'ho estava dient com en forma d'insult. Que penses que, bueno, que els hi deus tot. Si amb uns pares biològics ja ho penses, amb els pares adoptius penses realment que t'han fet un gran favor, perquè si no, no series qui ets. Val? I llavors sents que has de correspondre. Per tant, el sentiment de deute, no? O d'estar a l'alçada és molt més gran. A veure, a mi m'hauria agradat veure-ho per un forat. Ah, jo sempre deia, mira, sí que m'agradaria saber, sobretot, què és els meus trets de la meva personalitat, quins són genètics i quins són educatius, no? Jo quan vaig tornar a la Corunya vaig pensar, bueno, mira, potser ella també em buscarà a mi i jo mentrestant doncs, em prepararé i aniré veient si realment crec que val la pena o no anar-la a buscar i per trobar-me el que em trobaré i com ho portaré, no? El fet que pagués la meva mare el que va fer és posar en marxa tot un mecanisme de caiguda més gran d'aquesta personalitat més cap a fora que jo havia anat desenvolupant. Però l'altra ja hi era, la feblesa ja hi era. De tota la meva vida, en diferents aspectes, la part de la feina, la part de la parella, la part com a mare, no? La part com a dona, se m'estava desmuntant i que no la podia gestionar.